Els 12 regnes. Quan la Keiyo, la Yoko, va abandonar el palau de Kimba, va fer creure a tothom que se n'anava al regne d'En. Però en realitat es va posar a viure com una persona normal en una casa que li va preparar el Keiki. La Shokei, després que l'enviessin al regne de Kyo, va fer de serventa de la reina. La Suzu va marxar del palau de Chokan per visitar la Keiyo i al camí es va trobar un Kaikyaku. El vell llunyà, el cel a l'alba. Capítol 6. Que en feia de temps. Què? Que feia una pila de temps. Que esperava que arribés aquest moment. Què vols dir? La vaig trobar en un mercat de mala mort, a la costa del Kyokai. Però es pot saber què t'agafa? Què t'he fet jo? Escolta, tu ets de Horai com jo, oi? Camina. Què és això? Un revòlver. No has vist mai una arma de foc o què? Una arma de foc? Les armes de foc són molt més llargues. Surt! Mokurin! Però què passa? Què és això? Què li agafa ara? No ho sé. Teníem entès que la nova reina de Kei era Taika. Sí, deien que el Kirin l'havia anat a buscar expressament a Horai. Deu ser diferent d'aquell noi i dels altres Kaikyakus que coneixem. Sí, pel que he sentit jo, tens raó. Es veu que és una persona molt noble, amb sentiments. Doncs, com que l'Ikuya és de Horai, com la reina, vam pensar que li agradaria conèixer-la i li vam fer un mapa que l'orientés per arribar a Kei. I què va passar? Que no ens devia entendre. No se'n va anar, sinó al contrari, ens seguia a tot arreu. I el vam haver d'acollir. Escolta, mare, que també és amiga de la Yoko, aquesta noia, com que també és de Horai. No ho sé, però no ho crec, és difícil. Qui és la Yoko? Una noia que va venir a parar aquí amb l'Ikuya. Ens va dir que tenia intenció d'anar al regne d'En. Escolta, hem d'anar a veure la reina de Kei. És japonesa com nosaltres. Ho sabies? Em sents el que et dic? Potser ens sabrà dir com podem tornar al Japó. Em sents? Reina? No, no pot ser. No pot ser que sigui ella. Sóc l'escollida. Yuka.
Potser el van raptar i ara no el deixen marxar. No m'estranyaria gens, això. Perquè la gent d'aquí no els tracten gens bé, els Kaikiakos. No ho sé. No sé què fer. Es pot saber què fas? És que estaves a punt de caure. És la primera vegada que pujo a un vaixell. Doncs si caus d'alta baix et pots matar. Ja ho sé. Ah, sí? Doncs si no vigiles, et mataràs. I si et mates... Ja ho sé. Deixa'm estar. Quina barra. Però què s'ha pensat? Quina criatura més maleducada. La Keiyo va deixar els cortesans molt descontents quan va abandonar el palau de Kimba. De totes maneres, en Seikio, que llavors ocupava el càrrec de conseller de la cort, va assumir el control polític del regne. De fet, sempre l'havia tingut des de l'època de la reina anterior. Que la Yoko ha marxat del palau? No cridis tant! Ai! Perdó. I on ha anat? Aquí. És la destinació que posava el seu salconduit i tots els cortesans de Kei estan convençuts que és aquí, al regne d'En. Però no hi és, oi? No ho crec. Ho sabríem. M'imagino que devia estar una mica atabalada. Es veu que va dir que volia viure entre el poble per reflexionar. Vaja, si sabés on és, l'aniria a veure. No pateixis tant. Hem de creure que si se n'ha anat de Kei ha sigut per alguna cosa important. No hi ha cap raó per pensar que ha abandonat el seu regne. No, esclar. D'altra banda, viatjar i veure món va molt bé. Té, el salconduit que em vas demanar. Em vas dir que tu també havies d'anar a algun lloc, no? Sí, gràcies. Què? Te'n vas a buscar la teva mare? No, la mare pot esperar. Me'n vaig a Riu, si ho vols saber. A Riu? I tenies d'anar justament ara? Que hi fa molt de fred. Sí, i s'hi menja molt malament. Sí, però almenys tenen bones lleis. I vas a estudiar? Potser sí. Has sentit a parlar dels monstres que hi ha a les costes de Riu? No, jo sé que n'hi ha a Tai. Però Riu és un regne molt tranquil, no? Això diuen. A Tai n'hi ha tants de monstres que la gent no pot sortir de casa. Escolta, si vols et puc deixar el meu cavall. Ah, no cal, gràcies. Ja llogaré una muntura. Ah, sí? I qui te la llogarà, aquesta muntura que dius? La capital del regne de Kei, Gyoten, és a la província d'Ei. Ei s'estén de nord a sud. Kokei és a prop del límit nord de la província, que limita amb la de Wa al nord-est, a l'altra banda del riu, i amb la de Baku a l'oest. Mare... Deus estar gelada. Au, vine a escalfar-te una mica. He de fer l'esmorzar. No cal que el facis ara mateix. Et podries llevar més tard, com els altres. Què passa? És que avui ve una noia nova i no sé què fer-li per esmorzar. No crec que arribi fins a la tarda. Bon dia i bona hora. Bon dia, Anjo. T'has llevat molt d'hora. M'he despertat de tant de fred que tenia. Espera't, que t'ajudo. Vés a despertar els altres. Vinga. Sí. Què passa, Kei? Un monstre. És un kiuki. De pressa, anem a resguardar-nos sota el riboco. I els altres? Ho sento. No podem.
fugiu. I vos? Jo ja sóc gran, sou més importants vosaltres. Com esteu? Bé. Vigila, un altre! Molt bé, molt bé, molt bé! El pitjor ja ha passat. Sí. Moltes gràcies, de debò. Ets d'aquí, tu? No. És una Kaikyaku. Ah, sí? Et dius Yoshi, oi? Sí, i vos us dieu Enjo, oi? És la persona que esperàvem. Viurà a la Rica amb nosaltres. Però que no, esperàvem una noia. Ui, perdó, em pensava... No passa res. Em confonen sovint. Yoshi, vine, que et presentaré a tothom, va. Hi ha més nens a la Rica? Au, vinga, Kei. Anem a veure els altres. No em podia postrar davant vostre. Ningú sap qui sou vos. Ho comprenc. Mentre visqueu a la Rica, us hauré de tractar sempre com una noia normal. És justament el que vull. Encara venen monstres a la ciutat? Em pensava que ja no n'hi havia. De fet, ja no n'hi hauria d'haver, perquè ara Kei té una nova reina. Escolteu, quant de temps m'hi hauré d'estar així? Nineta meva, et faré un vestit. Nineta meva, quin vestit més bonic. Quan te'l posis, tothom somriurà. Tu no te'l treguis, sisplau. Són precioses. Tantes que en tenia jo. Totes les que volia. Ja estàs? No, no encara. Potser no te l'hauria d'encarregar tu, aquesta feina. Ets massa jove. Entenc que t'agradin, però les joies reials no es poden tocar. Si en desaparegués alguna, ens castigarien. No patiu. Aquest matí em volia posar guapa i m'hem provat una agulla de corall. M'ha fet tanta il·lusió posar-me-la, noies. I què? Com et quedava? Explica'ns-ho. Fatal. El meu cas no té solució. A nosaltres, les serventes, les joies i la seda no ens poden quedar bé de cap manera. Aquestes coses són per les dones que tenen la pell molt blanca i molt fina i els cabells lluents. Sí, Això sí, nosaltres tenim les mans i les cames fortes. Mentre estiguem bé de salut podem treballar, que és pel que ens tenen. A més, vosaltres encara sou joves i boniques, esteu a la flor de la vida. Ara per ara no heu de tenir enveja de ningú.
Les joies són meves! Me les han pres la Kyo i la Keiyo. No ho puc permetre! Les penso recuperar. Ho vull tot, tot! Tot. La roba i les joies em queden més bé a mi. És clar que sí, perquè són meves. Si el Kekei va poder usurpar el tron sense que li passés res, jo també podré. Derrocaré la Kyo. Oh, no! Millor la Keiyo. La Keiyo és una pobra noia de Horai. Si el Kirin no l'hagués elegit, no seria més que una simple Kaikyaku. Jo valc molt més per ser reina que no pas ella. Recuperaré el que és meu. Li prendré el tron a la Keiyo i després li aniré a exigir a la Kyo que em torni tot el que li va donar el Gekei. No s'ho esperen. Es quedaran tots amb un pam de nas. Nineta meva, et faré un vestit. Nineta meva, quin vestit més bonic. Quan te'l posis, tothom somriurà. Tu no te'l treguis, sisplau. Vaja! Doncs sí que l'ha feta bona. Jo ja us vaig avisar que era una mica massa dura amb ella. Heu de pensar que està dolguda i... No saps com m'agradaria tenir un Taiho més baixet, com el de l'Eno. Però què feu? O sigui que perquè abans era una princesa i ara és una serventa que treballa tot el dia, a tu ja et sembla que té tot el dret del món de robar-me i fugir, oi? Sembla mentida, quina barra. Els Kirins no enteneu res, sou un desastre. Si visc més bé que elles és perquè tinc més responsabilitats. Si no fes bé la meva feina, ja faria temps que m'haurien tallat el cap, com li va passar al Ho. És veritat o no? Mira, si vols que et digui, la Shokei té molta barra. I tu no l'hauries de defensar. Ni tan sols l'hauries de compadir, aquesta creguda. I tu, el meu Kirin, menys que ningú. Que no ho veus que compadir-se d'una serventa que no vol treballar i que em roba les joies i s'escapa de palau és un insult a les que compleixen? Ja ho sé que ets compassiu per naturalesa, però vés amb compte de qui et compadeixes. Teniu raó, us demano perdó. I tu, escolta'm bé. Ja ho sé que la vostra feina a palau comporta el perill de caure en moltes temptacions, però tot i així, crec que és la primera vegada que arribem a aquests extrems. Em sap molt de greu, li hauria d'haver impedit. No és culpa teva, ho sé. Ho fas molt bé, continua així. Moltes gràcies. Envia l'exèrcit a buscar la Shokei. Contacta amb Han i Ryu. Si la troben, que la detinguin i ens l'enviïn de seguida. Sí, senyora, ara mateix. És allà! On? Allà! Atura't! Vine aquí! Que t'aturis! No us acosteu! Què és això? Però per què corres si no pots anar enlloc? Que no saps que no pots pujar a bord sense salconduit? Si aquell UAN et demanen la documentació, ens la carregarem nosaltres. Espereu-vos! Sisplau, espereu-vos! Què fas? Jo també vull anar a Kei. No passa res. Ja li pagaré jo el bitllet. Em sembla molt bé, però necessito un salconduit igualment. És que és un Kaikyaku. Un Kaikyaku? I com és que al regne d'on ha sortit no li han donat un salconduit? No tens salconduit? Serveix aquest? És un salconduit del regne de Kei. Vaja! Que amagat que tu tenies, d'on l'has tret? Tant se val, això, ara. La qüestió és que el tinc. I és per aquest Kaikyaku. Què? Què hi dieu? El voleu, el salconduit, o no? Ostres, Seixo, sempre a la guai. Tens el canoià. Ja li pots estar agraït. No sé per què dic res si no ens entén. Tu i jo som iguals. Em sap greu. Et tracten així perquè no parles la seva llengua. A mi també em passava. Hola! Moltes gràcies. Estalvia tu, perquè no és gratis. Me l'heu de pagar, el salconduit.
Però que no li havies regalat perquè te n'havies compadit. Però què dius? M'ha semblat que te'n compadies perquè és Kaikiaku, com jo. Sí, ja ho sé que és un Kaikiaku. Va venir aquí des de Horai. Per això no parla la nostra llengua. Però tu sí que l'entens i la parles. Sí, perquè jo sóc immortal. Però els Kaikiakus hem de patir molt. Arribem a un lloc desconegut, sense conèixer la llengua, i no tenim manera de tornar a casa. Au, va, que tampoc n'hi ha per tant. Ets una exagerada. N'hi ha molta de gent que no pot tornar a casa seva. Ah, sí? Qui, per exemple? Doncs mira, hi ha molta gent que té la desgràcia de perdre la casa a les guerres. Aquests que dius poden tornar a la seva terra i en poden construir una altra de casa. Però saps què és no poder tornar a la teva terra de cap manera? Quedar-te atrapat en un lloc estrany, desconegut? Saps què és? No ho entens, oi? Esclar que no, perquè ets una criatura. Sí que ho entenc, però tot i així no em feu gens de llàstima. Què passa? Em pots dir de què parlàveu? Sempre ens passa igual. La gent d'aquí no ens suporta, només perquè som Kaikiakus. Ja ho veus. Som uns incompresos. És veritat. En aquest món ningú ens pot veure. Per això el penso destruir. Estàs espantat, però no pateixis. Jo et protegiré, t'ho prometo. Gràcies, Yoshi. Ets molt amable de resar per tots els que hem perdut. És que em sap molt de greu. No et sentis culpable. Tu ni tan sols hi eres. I, a més, avui ens has salvat la vida a nosaltres. N'has d'estar satisfeta. Tu, Rai, no has tingut la culpa de res. Jo sí que tinc motius per sentir-me culpable. Perquè els vam abandonar, vam agafar en Kei i vam fugir corrents per poder-nos salvar. Se'ns van morir els pares abans de marxar del regne. I ara sóc l'única responsable de protegir en Kei. Però vaig ser molt egoista. I ara? Si tornés a passar, segurament faria el mateix. Agafar en Kei i fugir corrents. És normal. A mi també m'agradaria tenir algú a qui protegir. La Shokei coincideix per casualitat amb un vell amic de la Yoko i l'experiència no és gens agradable per cap dels dos. No us perdeu el pròxim episodi dels 12 regnes, el vell llunyà, el cel a l'alba, capítol 7.